El govern de Catalunya ha anunciat l'inici dels tràmits per implementar la nova llei estatal d'habitatge que permetrà limitar els preus del lloguer a la regió. Aquesta llei introdueix la possibilitat de declarar àrees tensionades on es prendran mesures per contenir els increments abusius dels lloguers i protegir els inquilins vulnerables. Per tal de limitar els preus del lloguer, serà necessari declarar les àrees tensionades i disposar de l'índex de referència del preu del lloguer. A partir d'aquí, es prendran mesures de contenció en nous contractes i actualitzacions de lloguers existents, amb l'objectiu de garantir l'accessibilitat a l'habitatge per a tothom. Des de la Conselleria de Territori s'ha manifestat el compromís del govern per fer servir tots els instruments disponibles per regular els preus del lloguer i protegir els interessos de la població. La nova llei s'assembla a la normativa catalana pionera en aquest àmbit i ofereix una protecció més àmplia als inquilins, a més de controlar els grans propietaris. Farem servir tots els instruments i els farem servir de manera immediata per tal de poder tornar a regular els preus del lloguer, per tal de fixar un índex de referència de preu del lloguer, perquè estem en disposició de poder-ho fer, perquè Catalunya durant un any i mig ja ha sigut així. Per tant, nosaltres hem liderat que hi puguin haver aquestes polítiques i, per tant, l'Estat, a reacció de tot plegat, acaba doncs responent a aquestes necessitats, perquè estem en disposició de poder iniciar els tràmits per definir les àrees de demanda. Amb aquests tràmits, el govern de Catalunya busca abordar l'actual situació del mercat de lloguer i garantir que els preus siguin justos i assequibles per a tots, especialment per als col·lectius més vulnerables.